Continua la caravana d'estiu de Podem de les Illes per implantar el partit a tot l'arxipèlag. Aquests dies, des de Menorca, el secretari general del partit a les Balears, Alberto Jarabo, l'acompanya la diputada al Congrés, Mae de la Concha. Podem vol arrelar a cada municipi i per això es reuneixen amb simpatitzants per conèixer de primera mà els problemes dels municipis i aconseguir desenvolupar una política municipal comuna. Al setembre obriran una segona seu a Menorca. Crearem una seu també a Ciutadella, al igual que ja en tenim una aquí a Maó, i per tant, a partir d'aquí el que es necessita és recursos en quant a formació, en quant a també recursos econòmics també per tenir unes partides per crear aquest partit.